Bona nit o bon vespre, benvinguts. Sigueu a l'Ateneu Barcelonès. Comencem aquest 2019 amb les activitats de la secció de Llengua i Literatura amb aquest títol que veieu aquí reflectit, de Rossinyol de nou. Sembla que de Santiago Rossinyol està tot dit o ens faria l'efecte que està tot dit. Tots sabem que doncs és l'autor de l'Auca del senyor Esteve, que és un pintor doncs, de jardins i de París. En sabem anècdotes, hem llegit el retrat que li va fer Josep Pla. Bé, sembla que és un personatge que, a més, doncs, arrossega tota una sèrie de tradició i arrossega doncs, tota una imatge molt ben definida del que és. Però sembla que no, que hi ha moltes i moltes coses encara per dir d'aquest autor. Aprofitant doncs, la vinentesa d'aquest epicentre Rossinyol que el Teatre Nacional de Catalunya, sota la direcció del Xavier Albertí, doncs, ha decretat o ha establert aquest 2018-19, en la temporada que estem, hi ha hagut unes noves publicacions que han posat, doncs, d'alguna manera, ens han assenyalat aquesta necessitat de dir coses noves i de tornar a mirar-nos i de posar-nos en qüestió la imatge que podem tenir o el que podíem pensar, aquesta idea que senzilla o esquemàtica que podíem tenir sobre Rossinyol. L'han publicat dos editorials amb els quals doncs, hem coorganitzat aquest acte i que des d'aquí doncs, els vull agrair la seva complicitat i col·laboració. Per una banda, El fugitiu que no se'n va, aquesta biografia que ha fet el Raül Garriga Sait, que és un dels ponents d'avui, que ha editat 1984 i que també s'ha encarregat de l'edició de les oracions de Santiago Rossinyol, que també ha editat 1984. Tots els llibres els podreu trobar després a la sortida. I, per altra banda, l'Avens, que és una editorial que ja d'uns anys ençà porta una tasca de recuperació i de posada doncs, a les llibreries de l'obra de Rossinyol, ha presentat aquest volum de teatre polèmic en el qual hi ha, evidentment, els Jocs Florals de Can Prosa, que ha sigut doncs, un èxit de públic i de crítica, com diu el tòpic periodístic o cultural, i jo crec que els tòpics estan per fer-los servir, també com allò del bar de Stratford apenaven per dir Shakespeare, doncs l'èxit de crítica i públic, quan existeix, s'ha de dir, i en aquest cas dels Jocs Florals de Can Prosa ho ha estat. Doncs, els Jocs Florals de Can Prosa és només una de les obres que conformen aquest volum de teatre polèmic o de teatre ideològic polític o de teatre que d'alguna manera ens fa veure que Rossinyol parlava de coses molt serioses i no era només un senyor que tenia anècdotes i que tenia doncs, una vida molt interessant i que venia d'euros o quatre pessetes i que se n'anava amb carro i que un dia va sortir de casa i se'n va anar a París i va trigar anys a tornar. És molt més que això. Parlava de coses molt serioses i de coses molt punyents i estava molt atent a la societat de la seva època. Avui no farem una presentació de llibres, no es tracta de fer un acte centrat en les publicacions, sinó que hem reunit a tres biògrafs de Rossinyol que han treballat Rossinyol en diferents etapes de la seva trajectòria intel·lectual per discutir justament i per posar en solfa aquest Rossinyol de nou que ens toca revisar. Per què Rossinyol l'hem de tornar a agafar i l'hem de tornar a mirar i per què doncs, Rossinyol, un senyor que va morir l'any 1931, doncs, ens pot dir tantes coses avui dia i pot ser doncs, motiu de tant d'interès, tant teatral doncs, com literari, com ideològic, com social
i de tants punts de vista, i artístic, evidentment. Comencem, doncs, aquest acte presentant els ponents. Són, com es deia, tres biògrafs de Rossinyol, Mita Casacoberta, que és professora de la Universitat de Barcelona, de Girona, perdó. Com puc haver-me equivocat amb això? Jo que estic matriculat a la Universitat de Girona i equivocar-me amb aquests... Sí. I equivocar-me amb aquesta mena de coses, eh? Bueno, des d'aquí demano perdó al rector i a l'equip directiu i al degà i a tothom per aquest error imperdonable. Doncs la Mita és professora de la Universitat de Girona, és autora de diferents estudis sobre Rossinyol i també doncs, de diversos estudis que han sigut o de diverses edicions de llibres que han sigut editats a l'Avens. I jo recordo haver llegit aquell llibre que va publicar Quaderns Crema sobre Rossinyol i haver-me enlluernat moltes coses que s'hi deien i haver-me desvetllat doncs, ja d'aquestes idees que a vegades teníem molt superficial sobre el personatge. La Vinyet Panyella és la directora dels Museus de Sitges, també, evidentment, siguent de Sitges i estimant-se tant la ciutat com ella, havia de treballar a Rossinyol, tot i que ella és una gran admiradora del noucentisme i ha estudiat molt el noucentisme, també es va ocupar doncs, amb una biografia del personatge i contínuament doncs, també l'ha estat reivindicant i treballant també en la seva vessant doncs, com a artista i com a humanista al capdavall. I el Raül, que és el responsable president de la Casa dels Clàssics i escriptor, filòleg, també doncs, un estudiós de la literatura i de la filosofia, i autor doncs, de la darreríssima novetat editorial en les aproximacions biogràfiques sobre Rossinyol i doncs, també autor, com dèiem, de l'edició de les oracions, també una de les novetats d'aquest 2019 en la bibliografia rossinyoliana. Això m'agradaria que aquest acte fos molt fluid i que tinguéssim un debat entre vosaltres, però comencem per això. Ens cal tornar a Rossinyol? Cal que de nou Rossinyol doncs, el posem als teatres, tornem a representar les seves obres, llegim els seus llibres, tornem a revisar doncs, les velles idees sobre el personatge? Qui comença? Tu mateixa. Bé, bona tarda. Jo estic molt contenta de ser aquí i ser-hi justament amb la Vinyet, que és la persona d'aquí que va començar a treballar precisament Santiago Rossinyol des de Sitges i des d'aquell meravellós epistolari del Cau Ferrat i que a partir d'aquell moment doncs, no ha pogut deixar el personatge. De la mateixa manera que després m'hi vaig posar jo i tampoc no he pogut deixar el personatge i ara en aquests moments hi ha, diguem-ne, una altra generació que s'ha posat amb el personatge de Rossinyol i ell mateix us explicarà quines sensacions té en relació amb Rossinyol. Bé, jo crec que és absolutament indispensable rellegir els clàssics. Els clàssics, perquè Rossinyol és un clàssic en aquests moments, encara que a ell potser no li agradaria que el qualifiquéssim d'aquesta manera, és un clàssic, i és un clàssic de la literatura catalana i és un clàssic de la literatura que ens representa des del punt de vista antropològic i des del punt de vista social i des del punt de vista polític, etc. En aquests moments llegir Rossinyol i llegir justament el Rossinyol de les obres de teatre i concretament aquelles obres de teatre que va escriure a començament de segle i més concretament encara podríem dir des de 1901 fins a 1906, llegir-lo ens permet d'entendre també molt més el que ens està passant a nosaltres en aquests moments i el que estem vivint en aquests moments.
amb els Jocs Florals de Camprosa. No sé si el vareu poder veure, aquesta obra. Evidentment, és una obra que, posada a la Sala Gran del Teatre Nacional, en aquell escenari, doncs calia posar-hi, diguem-ne, molt de farciment, i el farciment estava molt bé, però en el nucli, el pinyol, hi havia un tema, que és el tema del catalanisme i la manera com el catalanisme l'any 1902 té una forma de manifestar-se a través dels certàmens literaris i jocs florals que s'estaven fent en aquells moments en tot el territori català, i el que no quedava segurament prou visible dels Jocs Florals de Camprosa en la representació que se'n va fer al Teatre Nacional era el final. El final en què es parlava d'un pròleg que Rossinyol va haver d'escriure a l'hora de publicar els Jocs Florals per tal d'explicar el que ell havia pretès, perquè aquella obra havia provocat tanta polèmica, havia provocat tants problemes. De fet, hi havia hagut un tema de fons, i és que en aquells moments a Barcelona hi havia declarada la llei de jurisdiccions, i per tant qualsevol manifestació pública de catalanisme era susceptible de ser intervinguda militarment o policialment, cosa que va passar en els Jocs Florals de Barcelona, que varen haver de ser cancel·lats, i es varen haver de fer fora de Catalunya, es varen haver de fer al Canigó. I va coincidir que precisament en aquell mateix moment Rossinyol havia estrenat els Jocs Florals de Camprosa. Els Jocs Florals de Camprosa se'n riuen de determinats tòpics del catalanisme, del llenguatge, dels estereotips, etc, etc, que ens fan riure molt a nosaltres, però en aquells moments també hi havia gent que s'ho prenia malament, no? I per una banda, la policia va haver de permetre que es poguessin representar els Jocs Florals de Camprosa, perquè hi havia sempre el d'anulls a la sortida, i per l'altra banda la mateixa policia va suprimir els Jocs Florals de veritat. I esclar, aquí ja fixeu-vos que hi planteja un tema. És un tema que en aquests moments el tenim al damunt de la taula, i per tant, esclar, i amb això acabo, anem a veure Rossinyol, anem a veure els Jocs Florals de Camprosa, la gent s'ho passava d'allò més bé, tothom cantant, tothom rient, tothom fent les cançons d'escoltisme, etc, etc. I ens estàvem enrient de nosaltres mateixos, ens estàvem enrient d'una sèrie de tòpics que en aquells moments evidentment no eren aquests, però sí que n'hi havia uns altres, i evidentment hi havia els segadors, etc, etc. Però tornava a sortir allò que és tan important i que Rossinyol té, i és la capacitat de distanciar-se de la realitat a través de la ironia i fer que la gent que llegeix les seves obres o que assisteix a les representacions de les seves obres pugui fer també aquest procés, no?, de distanciament, per tal d'analitzar fredament uns conflictes que moltes vegades tenen, bueno, unes solucions complicades. Per tant, què ens permet de fer? Repensar-nos a nosaltres també. Per això em sembla tan interessant que en aquests moments es torni a parlar de Santiago Rossinyol. Doncs bé, moltes... Sent? Sí, no? Molt... No. No? Ara? No. Ara? Ara. Ara. Gràcies. Doncs bona nit a tothom, i moltes gràcies, Joan, per haver-me fet compartir aquesta taula amb dos rossinyolians conspicus i convençuts, i tu, encara que siguem noucentistes, també. L'Ermita ha dit una veritat com un temple, i és que quan hi vas no el pots deixar, i és veritat. O sigui, això ens ha passat a tots i a totes, i a mi m'agrada constatar-ho, sobretot quan hi entra la teva generació i el teu assaig, que és esplèndid, ja ho dic d'avançada, perquè em demostra això, que no només hem d'anar llegint els clàssics, sinó que sempre tenen coses a dir en qualsevol moment.
La Mita ha parlat dels Jocs Florals de Camprosa, que ens hi vam divertir molt. Jo penso que li va faltar un punt d'alguna cosa. Va guanyar la Barrila, que sempre és molt agraïda. Però a pilota passada, jo vaig sortir entusiasmada, confesso, però un cop hi vaig pensar, què m'han dit? I a part de qüestions de dramatúrgia, que doncs ja hauria discutit, no com a rossinyoliana, sinó com a espectadora, però això és un altre tema, finalment dius, a veure, aquí què he guanyat? La Barrila, això, el dels escoltes, ho vaig trobar genial, la Moreneta, no cal dir, però què m'ha dit, no? I aquest què m'ha dit, a mi se'm perdia, i això que vaig recomanar l'obra a tothom que em va voler escoltar. No només per això, sinó perquè sempre té alguna cosa de dir. És veritat que vaig entrar amb Rossinyol ja fa molt de temps, en aquest epistolari del Cau Ferrat, que va donar a conèixer el personatge sota una altra dimensió, que és l'autobiogràfica. I sota aquest punt de vista, l'autobiogràfic, que m'interessava molt, hi vaig entrar perquè em va semblar que aquest personatge barrilaire, bromista, el que riu als enterros i plora als banquets, tot aquest... aquesta rastellera de tòpics tan arrossegats i que l'han arribat a denigrar tant en la història cultural, era una cosa que s'havia de trencar. Jo vaig fer la meva petita part, la Mita va fer una tesi, que vol dir que ja va anar en el món acadèmic, amb la qual cosa la recuperació va ser absolutament definitiva, diria jo, a partir d'aquest moment. Jo sempre m'he preguntat, també, que si Rossinyol hagués estat francès o italià, si ens hauríem permès, nosaltres, ciutadans francesos i italians, tenir una primera figura reduït, minimitzat i anecdotitzat al màxim. Crec que no. No és seriós per part d'una cultura. Tenir una primera figura, literatura i plàstica, que per mi són un correlat, d'aquesta categoria i reduir-lo en aquesta mena de senyor que sempre feia riure, etcètera, etcètera. Per tant, vaig entrar molt per aquest vessant, vaig investigar textos literaris, però també molta correspondència. Al segle XXI no sé com ho farem, perquè ara anem per correus electrònics, això és per tot, no? Però els que hem treballat la correspondència dels escriptors o dels artistes trobem el que no ens diuen moltes vegades, les biografies, les obres, la pròpia obra creativa, no? I la d'en Rossinyol és especialment important, perquè ella hi ha la dimensió autèntica del personatge. On te vull anar a parar? Doncs perquè indiscutiblement ens cal tornar a Rossinyol. Perquè la seva dimensió artística, humanística, la seva idea de construcció artística, que és tota una vida treballant, més de 1.000 quadres, més de 100 títols d'obres publicades i calculem, mira, 2.000 articles, vam calcular una vegada, 2.000 articles, és un treball ingent. Penseu que en Ramon Casas, que també era un gran treballador, doncs podem anar al miler d'obres i comptant potser un altre miler de dibuixos. És que Rossinyol a més escrivia. I a més escrivia molt. Per tant, diguem-ne que la vocació literària no només era allò d'escriure quan se fa fosc, no, no, era molt més que això. Per tant, aquesta visió de l'artista que treballa sempre i que sempre té algunes coses a dir i que encara que es posi màscares i carutes acaba dient coses, exemples florals, és el personatge que ens cal rellegir i reivindicar. Jo vull posar dos altres exemples que a mi m'interessen especialment molt. D'una banda, els articles que escriu al voltant de la Gran Guerra, de la Primera Guerra Mundial, els del viatge al front. La Mita els va editar a l'Avenç, si no em falla la memòria. Es diu Espurnes de la Guerra i us el recomano. Perquè és la visió d'un artista compromès amb la causa dels aliats, sense demagògia, sense falsa pietat, amb un gran sentit de l'amor a la cultura i de la solidaritat. Ell diu moltes vegades, en alguns altres articles, que els alemanys que hi ha lluitant, és a dir, no són els que els agrada Goethe, perquè de Goethe no en saben res, per exemple, no? És una de les seves frases. Amb aquesta idea tan humanitària i tan, diguem-ne, la paraula és humanitària i humanista, no? Aquesta visió que té, que no la tenen altres intel·lectuals quan escriuen sobre la Primera Guerra Mundial, ni d'aquí ni de fora d'aquí. És a dir, aquest és un àmbit que en Joan coneix molt bé, d'altra banda. I aquestes Espurnes de la Guerra realment és una crònica de guerra que, si hagués parlat de la guerra de Bòsnia de fa 20 anys, hauria dit les mateixes paraules. I realment és molt impressionant. Aquesta és una visió que a mi m'interessa molt, perquè hem de llegir els clàssics per la seva visió del conflicte i per el seu grau de discerniment dels graus del conflicte. I puc assegurar que no és una lectura, diguéssim, purament lineal. Té molts matisos, Rossinyol.
L'altre llibre que recomano, per veure què hem de llegir de Rossinyol, perquè no el podem deixar, que la mite també l'ha editat, que són les màximes i mals pensaments. Quan jo vaig enfrontar aquest llibre, a mi se'm va acudir un títol, Mallevat, de Josep Pla, que era La vida amarga. L'escola del 27, quan és vell, ha penjat la ploma a la figuera, com deia, pinta poc, però pinta fins l'últim dia, fins el dia abans de morir, però que es veu en l'obligació, i aquesta és una lectura que penso que és acceptable, quan tota aquesta fama d'artista barrilaire i plaga que ell mateix ha volgut conrear, doncs ell pensa que ja n'hi ha prou i que ha de dir una altra cosa. I és la visió d'un vell, amb unes frases que t'arriben a l'ànima o t'arriben a dintre, perquè quan escriu doncs, que hi ha gent que per no patir soledat es te cridarien els corps, o parla de la bellesa i de la solitud i de les malalties. Encara que tingui unes quantes frases molt misògines, i això és una mica per despistar, diguem-ne, si anem a fons d'aquest llibre, veurem el que és la vida amarga. La vida amarga d'un home que ho ha tingut tot, però que en el fons sent la bellesa i la proximitat de la mort amb molta amargor pel que deixa, no? I per això hem de llegir els clàssics. Ho deixo aquí. Completem, doncs, amb el Raül. Bon vespre. Moltes gràcies, Joan, per convidar-me a participar en aquesta taula. Ens preguntaves si està tot dit, no?, sobre Rossinyol, si cal tornar-hi. Les persones que som aquí tots hem fet recerca acadèmica, no?, en diversos camps, i clar, de recerca acadèmica se'n pot fer sobre qualsevol cosa. O sigui, no cal que sigui interessant, no? Jo vinc del món de la filologia clàssica i es pot fer una tesi doctoral sobre quatre retalls, diguéssim, trobats en el desert d'Egipte. I sí que en poden sortir coses interessants, però vull dir que tenen un interès acadèmic i no van més enllà. Hi ha clàssics, hi ha grans clàssics que són indiscutiblement grans escriptors que segurament tenen bons estudis acadèmics, però que, en canvi, tenen molt poca presència com a força viva en la cultura d'avui. No? Un exemple en la nostra literatura, jo crec que podria ser, per exemple, l'escriptor Bernat Metge. L'escriptor Bernat Metge és importantíssim, està molt ben estudiat acadèmicament, però, en canvi, jo crec que avui dia hi ha poquíssimes persones, poquíssims escriptors que escriguin pensant en Bernat Metge o responent a Bernat Metge o dialogant amb ell. No? Per tant, el que és interessant, el que és significatiu, em sembla a mi, és que Rossinyol, a més d'haver estat estudiat acadèmicament d'una manera molt interessant, és un autor que permet un diàleg que va més enllà de l'acadèmia, també. I això és el que fa un autor viu al capdavall, no? És el que fa que Rossinyol, doncs, el puguem anar a veure al teatre, que hi puguem dialogar quan escrivim en un registre no estrictament acadèmic, i, per tant, que d'alguna manera doncs, parli de conflictes, parli de dilemes i de qüestions que ens afecten avui. Clar, hi ha moltes maneres d'enfocar-ho, això. D'una banda, Rossinyol és nascut l'any 1861, mort el 1931. Per tant, Rossinyol viu pràcticament tot el període fundacional de la modernitat literària a Catalunya, no? Entre més o menys entre 1870 i 1939 hi ha una explosió cultural a Catalunya extraordinària. És un moment en què tots els gèneres literaris apareixen com de cop, com un bolet, no? Després d'una interrupció de la tradició culta molt, molt forta. I la força de tot el que apareix en aquestes dècades, en aquests 70 anys aproximadament, de fet, és el que explica que després la cultura catalana resistís 40 anys de dictadura i que nosaltres avui siguem aquí, que l'Ateneu barcelonès existeixi tal com és. Rossinyol abraça tot aquest període i és una figura central en tot aquest període. Vaja, el que han dit, estic molt d'acord amb el que han dit la Mita i la Vinyet. Potser, si jo hagués de resumir molt poques paraules per què Rossinyol ens pot interessar avui, jo diria que Rossinyol, dins d'aquest període, té
tres elements que són essencials. Un és la connexió amb els corrents internacionals. Això en Rossinyol és extraordinari, això és... O sigui, Rossinyol és un contemporani dels francesos que estan creant l'art modern a París. És estrictament contemporani. Que això, de fet, és la primera generació d'escriptors catalans que ho poden dir, segurament, això, no? Que són estrictament contemporanis del que estan fent els francesos. D'una banda, per tant, aquesta connexió amb els corrents internacionals. De l'altra, jo diria que Rossinyol és sinònim de llibertat en un sentit molt ampli, de llibertat artística, de llibertat creativa, de llibertat de pensament. I una conseqüència d'això és que Rossinyol, i ara ho deia la Vinyet també, a partir d'aquesta idea de llibertat és capaç de crear una obra literària, i segurament també la pictòrica, jo m'he fixat més en la literària, al voltant dels conflictes de la modernitat. Al voltant dels conflictes de la modernitat, que són conflictes ideològics, conflictes de classes, conflictes de moltes menes. En el volum del teatre polèmic, no, que ara surt a l'avenç, es veu molt bé això, justament. O sigui, hi ha obres de teatre que parlen d'un fet que també és estrictament contemporani d'aquesta època que us deia, del 1870 al 1939, que és la politització extrema de la societat i la politització de les masses, que això és un fet nou també, i Rossinyol pràcticament en totes les seves obres teatrals parla d'això, parla de la politització de les masses també. I té obres teatrals que parlen del catalanisme, com els Jocs Florals de Camprosa, o que parlen de les diverses ideologies del progrés com llibertat, que parlen del larruixisme, per exemple, com a la Merienda Fraternal, no? que parlen, per tant, o que parlen del nacionalisme d'estat com a l'Héroe, o sigui, que parlen de totes les ideologies que estan travessant la societat del moment. Jo crec que hi ha poques obres en l'època de Rossinyol que tinguin un plantejament tan ampli en aquest sentit, o sigui, que explorin amb tanta ambició i tanta profunditat tots aquests aspectes de la societat moderna. I jo crec, per tant, que per això Rossinyol doncs, és un dels nostres, en el sentit un dels contemporanis, no? Un dels que ens fan companyia avui. Com tu expliques bé el llibre i com tant la Vinyet com la Mita hi han deixat d'anar, ell està ocult darrere d'unes màscares o darrere d'un... Tu, Raül, en dius la folclorització, no? Per què, a l'acostar-nos en Rossinyol, hem d'anar apartant totes aquestes capes de folclore o de màscara o de tòpic per arribar el que ens esteu explicant, que és un autor profundament modern, no? A veure, això és molt interessant el que dius. Aquí, tal com ha dit la Vinyet, Rossinyol hi va contribuir molt, perquè ell és el principal constructor de la seva màscara, de la mateixa manera que un Pla també és el principal constructor de la seva, o una Víctor Català en el seu moment també ho fa. I això que en un moment determinat els pot servir per enfrontar-se al públic, perquè sempre la qüestió és aquesta, el públic lector, la societat, etc., doncs després els pot passar factura. Però no només perquè ells hagin construït aquestes màscares, sinó perquè a vegades també a l'hora de fer les interpretacions o de construir allò que ara se'n diu el relat sobre determinades cultures i especialment una cultura com la catalana que té importants moments de dictadures i que afecten directament el que és la llengua i la producció cultural i literària, doncs el que ha passat en aquests casos és que hi ha hagut interpretacions de com s'ha construït una determinada cultura o com s'hauria d'haver construït que deixen de banda Santiago Rossinyol. I abans heu fet broma amb la qüestió del noucentisme, aquí tinc dos noucentistes conspicus, però el noucentisme en aquest sentit va fer molt de mal a Santiago Rossinyol. Perquè el noucentisme, en el moment en què es verbalitza com a tal, ho fa
fent un procés de selecció brutal sobre la tradició immediata. D'entrada ja comencen a distingir entre els joves i els vells. Rossinyol en aquest moment, com la Víctor Català, doncs cau automàticament a la banda dels vells. I per què es produeix això? Per múltiples raons, però una d'important és perquè hi ha un perill amb un Rossinyol, amb una Víctor Català, amb tota aquesta gent que són fonamentalment, essencialment lliures a l'hora d'escriure, a l'hora de dir el que pensen, a l'hora d'oferir una visió del món que no és necessàriament aquella visió del món que convé a un determinat concepte o una determinada imatge de la realitat, perquè els noucentistes volien una realitat harmoniosa, plaent, equilibrada, civilitzada, etc. Però justament tapaven allò que ha dit en Raül, que és el conflicte. I el conflicte acaba sortint sempre. I en aquest sentit només cal pensar en un autor com l'Eugeni d'Ors, que va ser un dels escriptors que més va maltractar en Rossinyol des del meu punt de vista, i deixeu-me que parli d'aquesta manera, perquè tot i que davant d'una obra com l'Hèroe, Ors, que en aquells moments era molt jove i que anava als Quatre Gats i que anava de catalanista brandat, etc, etc, doncs va fer actuar de forma molt activa reclamant que es tornés a posar en funcionament l'Hèroe perquè el varen treure ràpidament de la cartellera, etc. Tot i que va passar això, a partir del moment que l'Ors es converteix en un intel·lectual, podríem dir, al servei d'una determinada imatge de la societat, doncs de Rossinyol ja no en parla. I quan l'ha de criticar, no només el critica, sinó que evita posar-hi el seu nom. No fos cas que el nom de Rossinyol pogués tacar les pàgines d'una publicació com La Veu de Catalunya. I això sembla que no. I els escriptors i els artistes els afecta molt quan se senten marginats, perquè, i aquí va haver una marginació important. Per què? Doncs perquè anaven a l'arrel del conflicte. Però clar, què va passar? Hi va haver una guerra i hi va haver, sobretot, una postguerra, una dictadura, i hi va haver una necessitat de reconstruir la tradició. Clar, el problema que hem tingut aquí és que la tradició es va reconstruir o bé des dels mateixos paràmetres del noucentisme, i per tant, pobre Rossinyol, pobre Víctor Català, pobre uns quants, o bé, encara pitjor des del meu punt de vista, i aquí és on ve la qüestió de la brometa, a través d'una publicació com Destino, que ara tothom, hi ha una certa tendència a dir que sort n'hem tingut de Destino per ser on som. Jo no ho crec. Destino fa una, diguem-ne, presentació de Barcelona, d'una manera, la imatge de Barcelona, com això, amb una imatge absolutament rebaixada, folklòrica, popular, i dintre d'un barcelonisme, que és aquest barcelonisme, diguem-ne, menestral, que òbviament ja no existia, aquí entra Santiago Rossinyol. I de Rossinyol, o de Casas, o dels Quatre Gats, o de Picasso, tota aquesta gent que contribueixen a construir una cultura moderna, nacional i europea, perquè aquí hi ha el modernisme com a base, d'això no se'n parla, no se'n pot parlar durant els anys de la postguerra. I aquesta és una de les causes fonamentals per les quals, un cop et poses amb Rossinyol des d'una perspectiva acadèmica, el primer que has de fer és això, anar traient capes. Per què passa? Què passa? Què passa? No? I te n'adones que al voltant de la imatge que ell mateix va contribuir a crear hi ha molts altres relats que han posat Rossinyol en un lloc que costa molt de treure'l. Perquè quan has començat has continuat parlant dels duros a quatre pessetes i tota una sèrie de coses que fa molt de temps que diem no, no, és que el senyor Rossinyol no, això
potser ho va fer un dia i encara no ho sabem, i sobretot això d'anar un dia a buscar tabac i no tornar fins al cap de 10 anys i deixar la seva senyora penjada, doncs no, totes aquestes coses no les va fer. Per tant, què ens passa? És molt interessant en aquest sentit que hi hagi biografies del personatge, el caminant de la terra, el fugitiu ara, les biografies que empaltades d'estudi de l'obra pictòrica que va fer el pare a la Plana, que això també és important, aquí veus la dimensió veritable del personatge, no? I bé. També Vinyet, també t'hi vas trobar amb aquesta... Per dir-ho... Escatint tòpics. I tant. No sé per on començar, si pel principi que volia o per aquest final. Pel principi que volia. És la pàtina. El propi Rossinyol, i la Mita això ho sap perquè coneix molt bé els textos, en Raül també, parlava de la pàtina, de desempallegar-se de la pàtina, parlant justament en termes pictòrics dels pintors, diguem-ne, antiquats del seu temps. Tant era el gènere de pintura històrica com el gènere folclòric de flamenques, és igual. La pàtina era una característica que el posava molt neguitós i va dedicar bastantes línies i moltes paraules a combatre aquesta pàtina que embrutava els autèntics valors de l'art. No sé si ara és, i tu m'ho diràs millor, si va ser arran de l'article que dedica amb en Vayreda quan mor, l'any 94, que explica que quan eren joves, com si el 94 ja fos gran, però quan eren joves, vol dir 10 anys abans, 12 anys abans, esperaven el diumenge per anar a la sala Parés i quan veien un quadre d'en Vayreda se'ls alegrava l'ànima, no? En el sentit que allà no hi havia pàtina, tot era fresc, tot era verd, tot era natural. És a dir, bé, aquesta pàtina que embrutava els quadres, embrutava metafòricament les obres, és la pàtina que després ell mateix ha hagut de patir durant molt de temps, per moltes raons. Jo em vaig dedicar, i ara vaig al final, en diverses ocasions, bàsicament a la biografia, a realment, bueno, no a desmuntar, però no voluntàriament, sinó perquè els temes em sortien. El tema d'abandonar la dona per anar a comprar el paquet de tabac. La Vanguardia, sembla que era el 22 de setembre de 1889, el dia no em puc equivocar, el mes i l'any no, escriu: "Nuestro querido colaborador Santiago Rossinyol se va parte mañana para París a fer una llarga estada d'artista des d'on ens enviarà les seves cròniques." Si això és anar a comprar tabac i fotre el camp de casa, ja m'ho explicareu. La Vanguardia, No estic parlant d'un fullet. No, no, La Vanguardia, La Vanguardia. Per tant, esclar, com pot ser possible que encara avui dia hi ha gent que et digui no, sí, va anar a comprar... Va deixar una nota dient que anava a comprar tabac i va guillar de casa seva. Home, per l'amor de Déu, no fotem. Si ho deia La Vanguardia, perdoneu, Però dic, coses d'aquestes així, Una altra cosa que em vaig dedicar a fer molt més recentment, quan vaig fer l'exposició fa un any o així, de la Catalunya en carro, al Museu de la Vida Rural, arran d'estudiar tots aquells articles i mirar els dibuixos d'en Casas i d'ell fil per randa durant mesos, vaig arribar a deduir on havien pogut tenir lloc algunes anècdotes. Per exemple, la de la terrissa a Breda. I és veritat, estic segura que un parell d'olles es van trencar, però potser no tot el carregament. O aquell telegrama que envien al governador civil dient que hi han arribat a Vic a les 3 de la matinada. M'ho crec, perquè és que més ho diuen. Per tant, hi ha un punt en què ell es divertia fent aquestes, diguem-ne, malifetes. Ara, d'aquí, carregar-li els neulers de tot, això al meu poble en són especialistes, també. Jo faig un mea culpa d'imaginari col·lectiu. Esclar, hi ha una gran distància, no? Llavors, agafant el fil d'aquest barcelonisme de baix nivell, de vol gallinaci, que diria en pla, del destino, evidentment corroboro el 100% el que la Mita ha comentat, però hi faria un matís. Una de les poques persones que va mirar de posar algun punt sobre les is en base al gran amor que tenia per la pintura de Rossinyol, que era en Joaquim Folch i Torres, que va ser el primer director del Cau Ferrat, els articles del Destino són d'una noblesa intel·lectual impecable, perquè és l'únic que no rebaixa el personatge, ni en Carles Soldevila, ni en Josep, nostre estimadíssim Josep Pla. És a dir, ningú resitua la figura d'en Rossinyol, parlant dels Grecos, per exemple, i d'altres esdeveniments, ningú la resitua tant en aquesta tònica de modernitat europea que deia en Raül,
ningú com en Joaquim Folch i Terrós. Però què va passar? Que Joaquim Folch i Terrós era un altre enemic a batre. Represaliat pel franquisme, expedientat de l'Ajuntament, mai més es va poder guanyar la vida en el món dels museus, que era el que ell sabia fer. És a dir, el fundador del Museu de Catalunya, per haver salvat el patrimoni, allò anul·lat per tota la vida. Per tant, era la tònica contrària en aquest tema. I pel que fa al noucentisme, jo aquí he d'introduir un parell de matisos. Però m'agrada fer-ho perquè insisteix en la idea de l'ors. En un article que vaig fer parlant d'això del Rossinyol antinoucentista i de més, el vaig acabar titulant provisionalment doncs, contra Ors i a favor de Pompeu Fabra. Aleshores, per què? Perquè, evidentment, l'Ors el tenia... Clar, com que era el personatge més popular via teatre, no taps i pintura, via teatre, del medi barceloní, era realment el que s'havia d'escapçar. Això Rossinyol, que no tenia un pèl de tonto, ho va detectar immediatament. I sempre he pensat, no sé com ho veus tu, que la incursió en el periodisme setmanal de l'Esquella, a part de ser la rèplica puntual amb en l'Ors a través de l'Esquella de la Torratxa amb en Xarau, marca aquesta segona gran etapa periodística que després ja se'n desfà de l'Ors, perquè va una altra cosa. Va escriure... Però d'entrada, el començament és allò, mires el glossari, mires Esquella, pam, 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 com un partit de tennis. Però només és l'Ors, perquè quan l'Institut, que de vegades també estan en fum, publica les normes sense dir ni piu, s'hi agafa de seguida. Imagineu que hauria estat la literatura catalana si, de cara a la normalització lingüística i a la dignificació de la llengua, si en Rossinyol hagués fet igual que mossèn Alcover, amb 100 títols d'obres publicats i amb un article cada setmana a l'Esquerra de la Torratxa. Per tant, teníem aquí el valencianisme blavero instal·lat, és a dir, el rebuig a la modernitat de la llengua. Sense dir res, com aquell qui re, pam, va, adapta les normes. Per què? Perquè en Fabra li mereixia confiança, a part de l'amistat que ja tenien. I dos altres elements. El 1918. El 1918 hi ha dos escriptors noucentistes de signe molt diferent, un de primera generació i un de segona, en Josep Carner i en Josep Maria de Sagarra, que parlen de la modernitat i del gran valor que és Rossinyol. L'article d'en Carner és impressionant. Se celebra en 25 anys al Cau Ferrat i dedica tot un... Diu que no ha pogut ser aquí, però dedica tot un article extraordinari que acaba dient és que la modernitat era en Rossinyol i nosaltres ens devem a ell perquè ell ens va formar. El que diu en Picasso de Cézanne, el pare de tots, doncs en Carner ve a dir una cosa molt similar. Josep Carner. Noucentista de primera volada. Per tant, és un reconeixement. I l'altre és molt bonic, perquè Josep Maria de Sagarra explica la celebració del banquet el dia que van celebrar l'armistici, amb un article preciós, i explica que en Rossinyol al final es posa a cantar. Sembla que cantava molt bé. I el descriu com un personatge de final d'època, però amb un reconeixement i amb una sensibilitat que és dels textos que més m'ha impressionat a la vida. Per tant, no era l'enemic a batre. Per l'Ors, que era un canònic, sí. Pels altres, que eren autèntics intel·lectuals, l'Ors també era un autèntic intel·lectual, però vull dir que tenia una sensibilitat més generosa i no excloent, evidentment, Sagarra diu, era d'un altre món, però també ens ha configurat a nosaltres. I, de fet, la pàtina... Només una cosa, era el 18, eh? El 18, sí, sí, no, no, no era el 7. El 18 han passat moltes coses. Era el 18. No, no, amb el matís del calendari també, però, o sigui, a mi el que em va impressionar era no tant la data, que també, sinó el to, el to. I el to d'en Carner, sobretot, és molt indicatiu. Bé, tornant a la pàtina, doncs, evidentment, en Rossinyol porta una pàtina, diguem-ne, que en principi sí que se la va crear, jo crec que va ser la Caruta amb la qual... Caruta i no màscara, Caruta encara és més grotesc, no? Per protegir-se, però després aquesta pàtina li van anar afegint, van afegint capes, fins que al final dius, mira, fora tot això, a veure què és el que queda, que de fet és l'exercici que es fa de tant en tant amb els clàssics, no? Ningú n'està exempt d'aquesta pàtina que a vegades es col·loca. De fet, en Raül, tu t'hi dediques pàgines en aquest assaig,
aquest concepte de la folclorització i de com ell també va acabar creant o formant part d'aquesta folclorització, com bé han dit totes dues. Sí, no? Sí, sí, de fet és el punt de partença de l'assaig. Si puc ser una mica dolent, això no queda gaire bé, però ara parlaré d'una crítica literària que em va fer el Julià Guillamón. El Julià Guillamón, a l'assaig, quan escrivia la crítica del fugitiu que no se'n va, ell deia que ell creia que el punt de partida de l'assaig no era veraç. O sigui, la idea aquesta que Rossinyol ha quedat folcloritzat, de fet, la primera frase del fugitiu que no se'n va és una frase entre cometes que em va dir una persona, que és en Rossinyol és un personatge potent que ha quedat folcloritzat. No? Era aquesta frase. Aleshores, en Julià Guillamón deia que ell això no li semblava cert perquè s'havien fet molts estudis sobre Rossinyol, perquè l'Avenç havia recuperat doncs, l'obra més política de Rossinyol. Tot això és veritat, és absolutament cert. Però, de fet, jo no em referia exactament a això i crec que no ens referim a això quan parlem de folclorització. O sigui, una cosa és tot el que fem des de l'acadèmia, que naturalment està al marge d'aquesta imatge folclòrica, però després hi ha l'altra cosa, que és que qualsevol de nosaltres, quan anem a parlar de Rossinyol en un lloc, el primer que surt és l'anècdota. No? I parlem d'això. O sigui, no estem dient que els estudis acadèmics sobre Rossinyol siguin folclòrics, no? Perquè si ho fossin jo no hauria pogut escriure el meu llibre, vull dir que de fet parteix dels vostres estudis acadèmics, bàsicament. Per tant, és aquesta folclorització es produeix fora de l'acadèmia, es produeix en el món, no sé com dir-ne, en el món cultural, però en un sentit molt ampli, molt popular, molt epidèrmic, no? Molt que arriba a tothom. I crec que això també és l'aspecte interessant d'aquest fenomen, perquè no tots els escriptors ho tenen. Vull dir que també és una virtut haver aconseguit això, en certa manera. Hi ha escriptors que simplement no existeixen en l'imaginari popular. I, en canvi, Rossinyol és un escriptor. De fet, segurament és l'únic novel·lista català, potser amb l'excepció de Mercè Rodoreda, que ha creat un personatge que ha quedat fixat en l'imaginari de tots els catalans, no? Que és el senyor Esteve. Per tant, ell, aquesta idea de aquesta carta de la folclorització és una carta que ell jugava, és una carta que ell jo crec que la va jugar tota la vida i especialment a partir del moment en què arriba una generació nova que vol ocupar tot l'espai cultural. Jo crec que el fenomen de la folclorització també pot ser una manera de perdurar, de no desaparèixer, de seguir ocupant, de seguir tenint una certa presència en el món cultural. De fet, de Rossinyol es diu que ell no desmentia mai cap anècdota d'aquestes que s'explicaven sobre ell. No? Vull dir, ell ja no li semblava malament. De fet, abans, Mita, em sembla que has esmentat Víctor Català, no? Com un altre exemple d'escriptor que es va folcloritzar. Josep Pla, amb la boina, no? Vivint al Mas, doncs és un altre cas. I, per tant, és un fenomen que no és únic de Rossinyol, i segurament té a veure amb com s'ha estructurat el sistema literari català i quina mena de conflictes polítics han travessat el sistema literari català. He dit que la folclorització pot ser una estratègia per no perdre espai o per mantenir una certa visibilitat. Si pensem en Josep Pla, jo crec que això és evident. Aquella imatge de Josep Pla, que era una imatge que l'acostava a un públic molt ampli, a un públic no especialitzat, era una imatge que l'ajudava a mantenir-se viu, a mantenir-se present en un moment en què hi havia dificultats per ser present, per dir-ho d'una manera molt eufemística, per la cultura catalana. Un altre cas que no s'esmenta gaire, però que és molt semblant, crec jo, és el de Salvador Dalí. Salvador Dalí, ningú no qüestiona, vaja, sí, molta gent qüestiona la vàlua de la seva obra, ja està bé, ja està bé que sigui així, però el que és interessant és que Salvador Dalí, per la generació dels meus pares, era un personatge pintoresc que sortia a la tele, no? O a la tele o als diaris, o vull dir que era un personatge, bàsicament. Ell es va crear un personatge que li va permetre tenir una presència, no? Que segurament a través de simplement de l'obra de la seva obra pictòrica o literària no l'hauria tingut mai. Què vull dir amb tot això? Que segurament això de la folclorització és la conseqüència de
de les febleses del sistema literari, no? Del fet que hi hagi hagut dificultats històricament o que diguéssim, diverses formes de repressió política hagin impedit que hi hagi doncs, un espai de reflexió sobre les obres literàries, de comentari de les obres literàries, un espai que no sigui només acadèmic, sinó que es trobi entre l'acadèmia i el gran públic. Quan aquest espai està plenament desenvolupat, la folclorització ja no és necessària. Diguéssim, es va, jo crec que hi pot ser en un segon nivell, no? Però ja no es menja el personatge. En canvi, com que diguéssim, la nostra història és la que és, doncs s'ha produït, crec, aquest fenomen. Com que suposo que hem d'anar acabant, i jo venia aquí amb la idea també de dir una cosa. El fugitiu que no se'n va comença a reflexionar al voltant d'un assaig, d'un retrat, del retrat d'Eric Satie, d'un dels retrats d'Eric Satie que va fer Santiago Rusiñol, un que se sol titular Un bohemi, Eric Satie, o retrat d'Eric Satie. El retrat normalment és l'arxiu Joan Maragall, però actualment està exposat a la Sala Parés, aquí a la vora. Ho dic perquè hi estarà pocs dies, fins al dia 4, em sembla, i us recomano moltíssim que l'aneu a veure. I sobretot perquè és un retrat que jo crec que expressa molt bé aquest Rusiñol europeu que es troba just situat en el moment germinal de l'art modern. És un retrat on es veu Eric Satie assegut dins d'una habitació. El retrat és de tons molt grisos, foscos, algun verd. I veiem Eric Satie, un noi jove de 25 anys, assegut a la vora del foc, un foc que no sembla que escalfi gaire, de tan fosc que és el quadre. I és un quadre tot de quietud, d'una atmosfera de trobar-se al marge, de trobar-se al marge del món o de la societat, en certa manera, és una representació de la bohèmia més pura, per dir-ho així, de la bohèmia menys pintoresca, menys exhibicionista i més abocada a la puresa de l'art, no? Per mi aquest quadre representa molt bé que és també la música d'Eric Satie, aquesta música que trenca totalment amb la tradició, amb l'estètica romàntica, amb l'estètica de la música sentimental, de la música de grans masses orquestrals, i crea una estètica nova, ultramoderna, que consisteix a saltar-se uns quants segles de tradició musical i anar directament doncs, al cant gregorià o a músiques primitives. Us recomano que hi aneu. És una estètica la que hi ha en aquest quadre i la que hi ha en Eric Satie que Rusiñol de diverses maneres va anar cultivant al llarg dels anys 90 i que la vinculen molt clarament amb aquest art modern. Hi ha, per exemple, el començament d'una de les oracions. Per mi les oracions són el primer llibre de proses poètiques de la literatura catalana. És una obra de Rusiñol molt interessant, a més amb dibuixos de Miquel Utrillo i partitures d'Enric Morera, per tant està plantejada com una obra d'art total. I és una obra que explora aquesta estètica de la quietud, del recolliment que trobem també en la música d'Eric Satie. Per posar-ne només un exemple, us llegeixo el primer paràgraf de l'oració a la campana. Diu, si algun objecte vestit amb la matèria sembla tenir una ànima a dintre, una ànima que parli, que plori, que canti i que sospiri, ets tu, oh campana, tu que amb la veu de bronzo remous en el cor de l'home les alegries i les tristeses més íntimes, aquelles que no traspuen a fora, guardades en els fulls arrecerats de la quietud més fonda. Bé, escriure això al costat d'Eric Satie, quan Eric Satie de fet no el coneixia ningú, vull dir, de fet aquell retrat que fa d'Eric Satie, com us deia, es fa quan Eric Satie té 25 anys, Rusiñol en té 30, per tant Eric Satie era un noi que tocava el piano al cabaret, bàsicament, però ja havia compost les gimnopèdies, ja havia compost les nocians, per tant ja havia compost la música revolucionària que molt més endavant el convertiria en un gran... faria que fos reconegut doncs, com un gran compositor. O per continuar, volia parlar, forma part del teatre polèmic, podríem dir que és la seva obra més coneguda, volia parlar de l'Auca del senyor Esteve. És una d'aquestes obres que fa que un autor doncs, ja sempre sigui l'autor d'aquella obra i res més? És una llosa per Rusiñol o al contrari? També és una obra a la qual
ens hi podem anar aproximant i anar veient coses noves i relectures noves. És una obra que s'ha fet per teatre d'aficionats, es deu estar fent contínuament, que s'ha fet, de fet, va inaugurar el Teatre Nacional, s'ha fet a la Sala Gran diverses vegades. Sí, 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 sí. És una obra que tots, i com deia el Raül, tots tenim al cap la trama. Però és una obra que podem anar trobant nous fils per estirar? Jo primera. A veure, jo sóc una fan total de l'Auca del senyor Esteve. Però, esclar, l'Auca del senyor Esteve té un problema. I és que hi ha dues auques del senyor Esteve. Hi ha la novel·la i hi ha l'obra de teatre. Aleshores, entre la novel·la i l'obra de teatre hi ha 10 anys, del 1907 a 1917. I una reescriptura per part de Santiago Rusiñol, perquè el que ell converteix en la novel·la, que és la història de, podríem dir, la seva pròpia història, és una obra autobiogràfica molt, molt clarament, agafa la família dels Esteve, la famosa botiga de Betes i Fils, etc. Aquí hi ha tres generacions d'una mateixa família i al final d'aquestes generacions apareix un personatge que es diu Ramonet i que és l'artista i que evidentment trenca amb la tradició comercial d'aquella família. En aquesta novel·la Santiago Rusiñol hi posa el que és un dels grans temes de la seva obra, que és la relació entre l'artista i la societat que l'ha creat i la representació del desencaix de l'artista modern dintre d'aquesta societat. I en aquesta obra, al costat d'aquesta història, que d'altra banda és una història que va ser Feliu Formosa, que fa ja molts anys va escriure un article molt bo que comparava l'Auca del senyor Esteve amb els Buddenbrock de Thomas Mann, poca broma, eh? Jo us el recomano també aquest article, de fet no sé si l'hem recollit mai, és a la Guia de la Literatura Catalana de fa molts anys, no sé, ja no me'n recordo de quin any era aquesta guia, però l'article és un article boníssim on fa aquesta comparació, perquè s'està parlant d'un món que s'acaba. El que passa que, amb Thomas Mann, aquest món que s'acaba és un món que s'acaba irremissiblement. El personatge de l'artista és un personatge decadent i aquell personatge també desapareix. Amb la qual cosa ja ens apunta cap on anirem. O sigui, és un final de segle, i és el final del segle XIX, és un final de segle XIX que s'acabarà amb la Primera Guerra Mundial, és molt trist. En canvi, l'Auca del senyor Esteve té aquella potència, aquella vitalitat del personatge, l'artista, que trenca amb la seva classe social i que comença una altra cosa. Aquesta és la gran diferència entre el Thomas, perquè d'altra banda, des del punt de vista literari, què té Rusiñol? S'agafa la tradició costumista i li dona la volta, i fa un retrat de la Barcelona moderna en termes, diguem-ne, menestrals, però que s'hi veu perfectament el que és la transformació. És una obra molt potent, amb una crítica molt clara cap a una burgesia que és una burgesia no prou burgesa. O sigui, el que critica Rusiñol de la burgesia, en aquest cas barcelonina, és que aquesta burgesia no sigui prou burgesa, no que sigui burgesa. És interessant tot això. Què passa al 17? Que és l'obra de teatre i que és l'obra de teatre que accepta en alguns casos en què s'ha incorporat la lectura de la novel·la, alguns casos molt, molt contemporanis, em sembla que va ser la Carme Portacelli que quan va fer l'Auca del senyor Esteve va agafar també la novel·la i va posar-hi alguns elements de la novel·la. L'Auca del senyor Esteve, obra de teatre,
tenint en compte tot el que passa de 1907 a 1917, tenint en compte que dintre de la mateixa societat catalana aquell personatge que ell havia construït literari, el senyor Esteve, a imatge i semblança del seu avi, s'ha convertit en una burgesia que és la burgesia de l'Estraperlo. Ja no és l'Estraperlo encara de la postguerra, però és la burgesia que s'enriqueix amb la Primera Guerra Mundial. No? I aleshores Rossinyol diu aquest és el meu avi, i això ho explica fins i tot a través de la veu de Xarau a l'Esquella de la Torratxa, i fa una defensa del senyor Esteve que, dient aquest senyor Esteve que pinten no és el meu avi. El meu avi era un liberal, fonamentalment, no? Perquè, esclar, aquí s'ha produït un canvi molt important. I aleshores el que fa Rossinyol a l'Auca del senyor Esteve, obra de teatre, és una mitificació d'un món que s'ha acabat, a diferència de la novel·la. En 10 anys passem de la consideració de tot és possible, aquí estem regenerant, no pas a Europa segurament, però sí que a Catalunya hi havia una sensació de regeneració en relació amb el sempitern problema Catalunya-Espanya. En canvi, 1917, no. Ja som en el moment de la consideració que efectivament hi ha una idea de progrés, hi ha unes idees, uns valors que són els propis del segle XIX que aquí s'han acabat. No? I aquí hi ha la mitificació del senyor Esteve. I clar, si nosaltres ens agafem només en aquesta mitificació, folcloritzem l'auca del senyor Esteve. Clar, i ara ja tot depèn de les lectures que en fem, perquè els textos són els que són. I per tant, el que és interessant és posar-se en aquests textos i pensar-los també des d'aquesta perspectiva, és a dir, la mateixa tensió que tenen els textos, que formen part del mateix personatge, del mateix autor, però ja no és el mateix autor. Però clar, això vol dir que ens hem de creure la nostra tradició, ens l'hem de creure. És a dir, si anem, i per acabar fent una referència altra vegada als Jocs Florals de Camprosa. Els Jocs Florals de Camprosa segurament queden diluïts allà dintre de l'espectacle, però si anem a veure que hi ha dintre el moll de l'os dels Jocs Florals de Camprosa, esclar, segurament ens haurem de qüestionar moltes coses de nosaltres mateixos. No? Això és el que passa sempre amb Rossinyol, però ens l'hem de creure i encara no ens l'hem cregut prou. I això que, com bé recullen aquestes obres, no hi va, i com bé heu dit, no hi va haver tema que no passés per la seva ploma. No? Jo, per exemple, ja que en Raül ha recomanat d'anar a veure aquesta pintura, que és una pintura preciosa i que val molt la pena, jo fa molt de temps que dic que hi hauria d'haver algú que s'atrevís, i algú no vull dir només teatre d'aficionats, que estic segura que s'ha fet, però que algú agafi el místic i que el posi i que en faci la representació. Que algú llegeixi el místic. Fa 20 anys que ho dic, o 25. Però, sisplau, que algú llegeixi el místic i que se'l cregui. El que explica allà el místic, que és sobre el calvari de Jacint Verdaguer. El calvari de Jacint Verdaguer és molt llarg d'explicar i no ho farem pas aquí, però el que explica Rossinyol al místic crec que ens ho hauríem de mirar molt bé i que hi hauríem de pensar i que, en fi, hi ha tota la nostra història posada allà dintre. Companys? Bueno, és que allò que diguem que no ens l'acabarem mai, l'Emita i jo tenim una frase que compartim, i és que diguem és que no ens l'acabarem mai, i és veritat, Raül, benvingut al club, perquè necessitem reforços. La veritat és que és una obra immensa. Llavors, jo no crec... Esclar, jo miro l'auca, potser sota un punt de vista diferent. Jo no he fet els matisos entre novel·la i teatre, per bé que doncs, existeixen, i la mita té raó amb el que diu. Per mi és un tot, és a dir, llavors l'auca per mi és una obra de teatre molt emblemàtica perquè parla amb tendresa d'una Barcelona que ha vist desaparèixer, que és la de la seva infantesa,
Hi ha alguns textos... Rossinyol és molt autobiogràfic, sembla mentida, però ho és. Ho podíem demostrar, tampoc ho farem aquí. Quan escriu, és molt autobiogràfic. Aleshores, tot això va sortint a la seva obra literària. Va dir, això és això, això va passar aquí, això va passar allà... Aquest... Vas reconstruint, diguéssim, a partir de la biografia vas situant alguns dels fets, o bona part dels fets, que després ell literaturitza. I això és molt interessant de veure amb l'Auca, és la seva infantesa, aquest carrer, la novel·la, no? Aquest carrer de la princesa, aquest barri de Ribera, la seva escola, el no sé què, el senyor Pau, la gent que surt, són entranyables, no? I els tracta amb un toc de tendresa que no tenen altres obres de teatre d'en Rossinyol, a parer meu. És veritat que és un món que s'acaba, però jo més aviat hi veig dos vessants. El de la vida amarga dels grans, perquè el seu món realment s'acaba i perquè les muralles han caigut i Barcelona creix per una altra banda i allò es va acabant, però també el de la vida oberta de l'artista que comença. A mi sempre em guanya aquesta vida oberta de l'artista que comença, perquè quan en Ramonet plora, és veritat que plora, però després deixarà de plorar i farà escultura i es dedicarà a l'art, que és el que realment vol. No? Per tant, aquest final té aquest to agradolç que tenen tantes obres d'en Rossinyol, o moltes obres d'en Rossinyol, que et fa veure els dos vessants del que ell mateix està vivint i que després trasllada, amb altres paràmetres, allò que jo en deia la vida amarga. Per mi és un paràmetre. Ara, jo no crec que l'Auca del senyor Esteve tapi la resta de l'obra d'en Rossinyol, no crec pas. Quan fan Gente Bien, tot i que és la cubana, escolta, està ple, ja sabem que la cubana fa una dramaturgia molt personal, però t'acaba explicant la història, està ple. Quan van fer Llibertat al Nacional, va estar ple tot el temps. La Niña Gorda no sé com ha anat perquè no ho he seguit, però vull dir, em sembla que també ha anat bé. És a dir, cada vegada que el poses en escena, hi ha no un revival, sinó com una nova posada al dia i una descoberta. Què vol dir? Que teatralment funciona. Que després ens pot agradar molt a poc la dramatúrgia, d'acord, però teatralment funciona. I aquell text tan preciós que té del teatre per dins, que jo crec que tots els dramaturgs, actors, directors haurien de llegir i saber-se de memòria, el que t'explica és l'emoció de l'artista, del que escriu teatre, i l'emoció de tots els que comparteixen aquest, diguéssim, aquesta mena de vida. No? I per tant, això ho fa viure en el místic, en l'héroe, la Gente Bien, el pintor de miracles, que és divertidíssima, a Cal Antiquari, que és divertidíssima, és a dir, en tot un seguit d'obres que són aquest petit món, d'aquesta petita menestralia, d'aquesta petita classe cultural, d'aquest petit món de diverses capes d'aquesta ciutat de Barcelona, principalment, que s'hi sent reconeguda. Per això anava en el Romea moltes vegades. Teatre. Anem a la novel·la. A veure, és a dir, em sembla que quan vam publicar les novel·les d'en Josepet i de... que és divertidíssim, de Sant Celoni, La Niña Gorda i altra, sembla que ha anat bé, no, Josep Maria, la venda? Que sí? Doncs això vol dir alguna cosa. Ha anat bé, és a dir... A casa s'han comprat per segona vegada, o per tercera, però vull dir, ha anat bé, eh? Esclar, és que quan agafes en Josepet de Sant Eloni no el deixes i rius sola pel metro i pel tren quan l'estàs llegint. És a dir, això és una cosa... I el català de la Manxa. Les quatre. Aleshores, esclar, dius, home, això funciona editorialment. Què vol dir? Que la gent s'hi diverteix i que s'hi sent reconeguda. Per tant, home, a mi em sembla que no el tapa l'Auca del senyor Esteve. I el dia que surti, doncs, jo què et diré, Fulls de la vida, que ens agrada tant, o alguna altra obra d'aquest tipus, doncs passarà exactament el mateix. No? Inclús quan ara publiquem, ara escombro cap a casa, el que ho farà bé 125 anys el dia 4 de novembre, com tu saps molt bé. Doncs quan publiquem el facsímil de Mis Hierros Viejos, que explica com ha fet la col·lecció, que és un text preciós, discurs que va llegir en aquesta casa el 30 de gener de l'any 93.800, doncs quan explica com fa la col·lecció i moltes altres coses. És un al·legat a l'art, als artistes anònims, a la forja com a art i a la dèria aquesta del col·leccionista, que és una malaltia que no s'acaba mai. No? Fins i tot aquest llibre. És a dir, no el tapa l'Auca del senyor Esteve. I per tant jo crec que sota el punt de vista del lector, la lectora o del món editorial, és un autor que tampoc ens l'acabarem. Puc afegir una coseta que no té res a veure amb això?
quan has comentat el tema de l'espai dels joves. M'ha vingut a la memòria una anècdota que és veritat i una carta. L'any 17, 18, 19, el Joaquim Sunyer es casa amb l'Elvira Carbonell, ja a Granadet. L'Elvira Carbonell és una de les dues nenes vestides de negre d'aquell quadre que es diu Les Vicentetes. Són les dues germanes bessones, Sara i l'Elvira. L'Elvira és una de les dues. Es casa al cap d'uns anys amb el Joaquim Sunyer. I en Rossinyol, que la coneixia de petita, de molt petita, diu, escolta, Elvira, ja saps que t'has casat amb un artista de veritat? I la cosa d'artista de veritat no és perquè sí, perquè en Sunyer sempre va voler fer la vida a París sense voler saber... Aquest sí que va matar el pare. Res de Rossinyol, res d'aquella època. Son pare havia fet el Cau Ferrat, que era mestre d'obres. Ell no va voler saber absolutament res. Sol, a Montmartre, creant el seu art i fent la seva vida. Clar, quan es va casar amb l'Elvira, un artista de veritat, ha treballat, ha viscut l'isolament, ha viscut la pobresa, ha creat un llenguatge propi. L'altra és la carta que va escriure amb en Joan Miró. En Rossinyol amb en Joan Miró, arran de la seva primera exposició. Bueno, li dona ànims i diu que endavant. L'ocupació dels joves tampoc era un perill per un clàssic. En aquest punt parlo d'art, no de literatura. Però a mi el tema de la carta de Miró em va deixar absolutament esma perduda. Vaig pensar, com és possible? Doncs és possible perquè ja hi veia una persona amb un gran potencial artístic. Per tant, en fi, d'una banda amb un noucentista i d'altra amb un avantguardista, déu-n'hi-do també la visió artística que tenia. Acabo el tema dels joves. Només quatre coses sobre l'auca del senyor Esteve. Jo crec, a veure, com ho diria? Hi ha un moment, crec, en la vida de Rossinyol en què Rossinyol mateix, quan parla del senyor Esteve, ja no se sap gaire si parla del seu avi o parla de la novel·la o parla de l'obra de teatre. Vull dir, jo crec que hi ha un moment en què ell mateix el domina la nostàlgia i aleshores diu coses que jo no estic segur que serveixin per llegir l'auca del senyor Esteve. El que vull dir és que jo crec que de vegades la... i amb això segurament estarem en desacord amb la vinyeta, sobretot, que jo crec que està bé separar l'auca del senyor Esteve de la biografia de Santiago Rossinyol. Per diverses raons. La primera és que el senyor Esteve té botiga però no té fàbrica. Per tant, no és el mateix, no forma part de la mateixa capa social que l'avi de Rossinyol. Hi ha aquesta diferència. Hi ha una, en la novel·la hi ha una mirada sobre el senyor Esteve que és divertida però que és crítica també, és molt crítica, crec jo. I després hi ha un aspecte a la... que de fet és, el... a mi és un aspecte potser marginal dins de l'obra però que jo crec que és interessant i que es pot resseguir una mica i que és, per dir-ho així, un aspecte, si volem, ultralocal de l'obra però que alhora el lliguem amb un fet universal de la modernitat. L'auca del senyor Esteve és bàsicament una novel·la del barri de Ribera, el barri de la Ribera, que diríem avui, no? Però en aquella època, Rossinyol diu sempre barri de Ribera, jo suposo que és com ho devien dir aleshores. El barri de Ribera té diversos... O sigui, és un barri molt, naturalment molt important en la història de Barcelona, però jo crec que hi ha dues coses que tenen molta importància per Rossinyol d'aquest barri. Una és el barri, per exemple, d'Emili Vilanova, és el barri que està molt vinculat a la tradició del costumisme, és un barri d'una vida popular, menestral, que apareix en aquest tipus de literatura, no? una literatura més que, de fet, és de les formes de literatura catalana d'aquella època que deia, del 1870 al 1939, que té una connexió més directa amb el públic, segurament. És una literatura que surt en revistes, que el públic que la llegia era segurament de la mateixa classe social que sortia representada en aquella forma de literatura. Per tant, és un moment en què hi ha una connexió molt directa entre públic i literatura. Per tant, hi ha una vinculació, diguéssim, amb la vida popular, amb la vida autèntica de la ciutat. D'una banda, el barri de Ribera té això. De l'altra, el barri de Ribera, com sap tothom, és un barri que està marcat per l'absolutisme i per la història
de la Ciutadella, bona part del barri de Ribera es va enderrocar, hi ha una certa tradició antiabsolutista en el barri. Rossinyol recorda, ara sí que faig servir un element autobiogràfic, com quan hi havia bullangues a Barcelona, el seu avi el feia pujar dalt al terrat per sentir els trets, perquè s'havia d'acostumar a sentir els trets de la revolució, no? D'aquestes coses que passaven a Barcelona. Per tant, hi ha aquesta tradició bullanguera, antiautoritària, liberal, en un sentit molt, molt ampli. Per tant, hi ha tot això al barri de la Ribera i en l'auca del senyor Esteve, en la novel·la, la presència de l'exèrcit directament, de formes d'autoritarisme però concretades en l'exèrcit espanyol, és omnipresent, és una cosa que no es diu gaire. Davant de la botiga del senyor Esteve hi ha el que Rossinyol en diu un quartel militar. Un quartel militar absolutament regular, un quartel militar que estructura el dia amb els tocs de trompeta, i el que explica la novel·la és que el botiguer, senyor Esteve, va adquirint els seus hàbits vitals seguint els tocs de trompeta dels militars que viuen allà al davant. Hi ha un altre moment en què el senyor Esteve, quan encara no és el senyor Esteve, és l'Estevet, se'n va a passejar i sovint se'n va a passejar als glacis de la Ciutadella. Els glacis de la Ciutadella els presenta com un lloc on hi ha bàsicament dues coses, marginats i soldats, i no queda clar que siguin coses diferents, diguéssim, o sigui, són tot coses així de fora, dels altres, no? I explica la novel·la, i ho diu, no m'ho invento, diu literalment, que el senyor l'Estevet, quan tornava dels glacis de la Ciutadella, caminava com un militar, caminava, feia els gestos dels soldats. Per tant, el que explica l'auca del senyor Esteve també és la militarització de l'ànima d'un botiguer, la militarització de l'ànima moderna. I el fill del senyor Esteve es rebel·la contra això també. Per tant, hi ha una idea de llibertat, crec, al darrere de l'obra. Jo no sé si en aquests aspectes s'hi ha posat gaire el focus, diguéssim, en les lectures de l'auca del senyor Esteve, però jo crec que la novel·la doncs permet aquestes diverses lectures també, no? I vaja, em semblen interessants. Alguna cosa d'això, si no passaríem alguna petita pregunta del públic i abans d'acomiadar-nos, doncs vinga, l'editor. Sí. Espera, portaran un micro. A part de felicitar-vos per en Joan per haver organitzat i els ponents per les vostres intervencions, hi ha un parell de coses que sobretot adreçades al Raül, que crec que quan heu parlat del sistema literari. Fa poc, amb ocasió que estem presentant el llibre de l'Esteve Riambau sobre Sablaia Films, hem tingut l'oportunitat de veure projectada una pel·lícula impressionant que es diu Catalunya Màrtir. Jo espero que s'editi algun dia amb la Filmoteca, ho editi amb DVD, és una pel·lícula que ha recuperat fa poc temps la Filmoteca, i és d'aquestes produccions del Comissariat de Propaganda durant la guerra que efectivament s'adrecen a un públic internacional per denunciar la intervenció de nazis i feixistes dels bombardejos de Barcelona. Hi ha una escena molt impressionant del bombardeig del Coliseu, a totes les cases enrunades. Hi ha un moment que la càmera, jo crec que no és cap accident, es fixa en un però sí, molt de passada, en una pila de runa i de coses, d'objectes que venen d'alguna que és casa bombardejada, i sobre la runa aquesta, sobre la pila, apareix un llibre, L'Somni, de Bernat Metge. Esclar, és tot un... Jo no crec que això fos... No crec que el preparat, no crec que el càmera portés aquell llibre a la butxaca i el posés allà, però per mi explicar la barbàrie és magnífic com ho explica una sola imatge d'aquest noticiari. L'altra qüestió relacionada amb això, aquesta tradició ens la van trencar. L'altra qüestió relacionada amb d'això que...
amb la tradició literària i el paper de Rossinyol. Rossinyol, que és un autor que, en fi, trobo, diguem, amb un excés de sentimentalisme i que m'hauria agradat que fos més autoexigent com a escriptor, etc etc, però que evidentment doncs, m'ha interessat per raons òbvies. Jo crec que hi ha una qüestió que potser no heu tocat prou, que és la seva comprensió, és a dir, si ell fos l'artista que és a 1900, si fos aquest defensor de l'art com una cosa sagrada i ell el sacerdot d'aquest temple i les oracions, doncs potser no estaríem parlant avui de l'autor d'oracions. Jo crec que hi ha una cosa molt important en Rossinyol, que és la comprensió de la necessitat d'arribar a un públic. I aleshores, en aquest marc que has fet molt bé el Raül, de 1870-1930 o 1936 o 39, que és bàsic pels historiadors, la cronologia és bàsica, jo crec que aquesta és la bona cronologia per damunt de la divisió entre modernistes i noucentistes, entre vells i joves, entre joves que aspiren a matar el pare i ocupar el seu lloc, etc etc. Per tant, aquest marc cronològic que has fet jo crec que és essencial. Jo crec que hi ha una qüestió molt important, que és la comprensió que aquest sistema literari necessita un públic, i el teatre, evidentment, és la manera, una manera molt eficaç d'arribar-hi. I estem parlant del Rossinyol també per això, per aquesta comprensió que té. El puc contestar? Sí. Ah, vale. No, després deixo parlar en Raül, Però... No, jo ja estic, No, en relació amb la cronologia, i sí que em sembla que és aquesta, Potser podríem dir 68 en comptes de 70, però és aquesta. Però, clar, dintre d'aquesta cronologia i en un sistema literari tan complex com és el català, és molt important matar el pare o no matar-lo. En d'altres sistemes literaris això no té cap mena d'importància. Senzillament, l'escriptor que és víctima d'aquest assassinat, doncs se situa en un altre lloc i ja està, no? Es queda amb el seu públic i ja està. Però no, aquí no, perquè quan això passa, com que el que hi ha és una pugna, és una lluita, i aquesta lluita no s'acaba, sinó que després, quan es reprèn, es manté, doncs aquell escriptor pot continuar en una mena de purgatori o, en el cas d'en Rossinyol, situat en un lloc que no és el que li correspon. No? Per tant, jo penso que és interessant en el context del sistema literari català tenir molt en compte que el que passa dintre d'aquest mateix sistema, és a dir, les lluites internes que hi ha per defensar una imatge o una altra de la realitat, això em sembla que és important. Per això l'he contestat. No. Molt bé tot. Si us sembla, cloem l'acte. Jo crec que la resposta a la pregunta de per què Rossinyol de nou o per què Rossinyol avui està amb vosaltres mateixos, amb el públic, que heu omplert, doncs ara ja ha anat marxant gent, perquè ja és que ens agrada tant que ens quedaríem parlant 3 hores, però s'ha d'anar acabant i alguns ja han marxat, però en tot cas la gran resposta és la resposta que ha tingut aquest acte, que l'atreviment. Jo crec que ja ho deixem aquí. Ho deixem aquí, perquè ja són 2 quarts tocats i ja ho deixem, però en tot cas és això, la bona resposta del públic en aquest acte, el rebombori que també s'havia fet a les xarxes socials també ha sigut a vegades sorprenent, tant per la temàtica com per les activitats nostres, que a vegades doncs, queden una mica tancades en el nostre clos particular, però en tot cas felicitar doncs, l'èxit de l'acte i sobretot el nivell dels ponents i tot el que hem arribat a aprendre en aquesta tarda. Moltes gràcies a tots.